I ara em fa molta il·lusió presentar-vos a un conseller de la Generalitat que tots plegats coneixeu, però quan ens sentim també molt orgullosos de la feina que ha fet aquest govern i que està fet en aquest govern, és quan podem posar exemples, quan podem posar cares i quan podem posar l'exemple de tot allò que s'està fent des del govern i en especial d'algunes conselleries, com és el cas de la Conselleria de Salut. Teniu i tindreu ara l'honor de poder escoltar i compartir una estona d'aquell que vetlla per la vostra salut, que vetlla per la salut de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya i que a fe de Déu que ho fa de bé. Amb tots vosaltres, el conseller d'Economia, Toni Comín. Tarragona, Ciutat Valenta, alguns. Escolteu, primer de tot, deixeu que us digui que us envio una abraçada molt forta, fraterna, d'una companya que està sent importantíssima en tot això que estem fent des de fa temps, que és la secretària general del partit, que és la Marta Rovira, que no ha pogut venir, que avui volia estar aquí, però no ha pogut venir. Per tant, us envio una abraçada molt gran, però la bona notícia, l'abraçada de la Marta, és que el fet que no hagi vingut la Marta ens dona la sort de que tinguem avui l'Anna. Per tant, avui clausurarà aquest acte l'Anna Simó, que també és una altra companya imprescindible de tota aquesta batalla. Perquè aquesta batalla que estem donant té nom de dona. Té nom de dona, república, té nom de dona. Ja heu vist la Marta, ja sentireu l'Anna. Per tant, tot això està sent en el millor dels termes. Aquesta revolució l'estem fent bé perquè és una revolució plena de valors femenins. Si no, no ens sortiria tan bé. Si no, no seria aquesta revolució pacífica, que no ens deixem provocar, que no deixem que la testosterona mani, que és el que volen ells, que això es converteixi en una batalla de testosterona i no se'n surten. Gràcies. Les dones que esteu en això, que ens ensenyeu a fer les coses d'una determinada manera. Escolteu. Ho deia la Marta, estem fent història de la grossa, però de la grossa, de la grossa, de la grossa. Hi ha generacions i generacions i generacions de catalanes i de catalans que haguessin fet qualsevol cosa per poder viure el que estem vivint nosaltres. Som uns privilegiats, el moment és complicat. Aquesta setmana passada va ser complicada, la setmana que ve serà complicada, però això no treu que el que estiguem vivint nosaltres sigui història, que siguem uns privilegiats, que el que s'està devenint aquests dies al nostre país és la realització d'un somni, és l'exercici definitiu de la democràcia i de l'autodeterminació d'aquest poble, i hem de tenir aquesta consciència de la sort que tenim d'estar vivint aquest moment i ser-ne els protagonistes. Quina sort! Com ens envegen, en el bon sentit, moltes, moltes i moltes generacions que haguessin volgut poder viure això que vivim nosaltres. I ja sabeu, a més, que els moments històrics tenen els seus petits grans herois. I a la nostra llista d'herois, la que tinguéssim des de petits, cadascú té la seva. Jo, de petit, doncs jo a la meva llista d'herois tenia el Robin Hood, algú de vosaltres hauria de tenir el Superman, fins i tot pot ser que algun de vosaltres, ara no ho confessarà, tingués el Piolín, diguem. Però ara tenim més noms a la nostra llista de petits grans herois, perquè el Josep Maria, el Lluís, la Natàlia, en Francesc. És impressionant, no com van aguantar, que això és impressionant, sinó com han sortit, amb quin esperit d'ànim han sortit a dir-nos, companys, el que ens estan fent, la repressió, la que ens estan sotmetent, és la prova de que ja estem guanyant. Ja estem guanyant. Ja estem guanyant. Ells cada vegada tenen més por. I nosaltres cada vegada en tenim menys, perquè ja no en tenim gens de por, gens ni mica. Escolteu, si això ho haguéssim fet fa una setmana, fa 10 dies,
doncs segurament haguéssim parlat d'això, que no en parlarem gaire, ja us avisem, diguem, no? De l'AVE, del corredor mediterrani, us haguéssim dit que la independència no va d'identitats, que això no va de catalans i castellans, al revés, això no és nacionalista, això de la independència, al revés, estem farts del nacionalisme espanyol, no suportem més el nacionalisme, no el suportem, i com que estem en contra del nacionalisme, i l'espanyol és el més estúpid de tots els nacionalismes, ens anem d'Espanya perquè no volem seguir sota aquest marc mental. No va d'identitats, va de drets socials, va de drets, va d'estat del benestar, va del dret a la salut, va del dret a l'educació, va del dret a un habitatge digne, va del dret a unes pensions segures, va del dret a un treball digne, va de tot això. Per tant, no va d'orígens. Això tots ho farem junts, els nascuts aquí, els nascuts fora d'aquí, els nascuts fora d'Espanya, els nascuts fora de Catalunya. Això és un projecte col·lectiu. És un projecte que el que vol és garantir que Catalunya pugui tenir un estat del benestar com els millors estats del benestar d'Europa. Volem estar en aquell grup de països d'Europa que tenen els grans estats del benestar, que garanteixen la igualtat d'oportunitats i la justícia social en sèrio, i no en aquest estat del benestar de pacotilla en el qual estem condemnats mentre seguim dins d'Espanya. Haguéssim parlat d'això. Potser també haguéssim parlat d'una altra cosa, no? Haguéssim dit que això que estem fent, a més, no només és bo per nosaltres, no només és necessari per nosaltres, sinó que també és bo per Espanya. Escolteu, tota la gent, a la part de Tarragona i les seves àrees metropolitanes, està ple de gent amb un sentiment de vincles amb Espanya. I ho viuen perquè se'ls hi ha explicat, molt mal explicat, com un procés de ruptura. I és al revés. Espanya, aquella Espanya que estimem, que és aquella Espanya de les seves classes populars, les seves classes treballadores, les seves classes mitjanes, amb les quals molts dels vostres conciutadans hi tenen vincles, necessita, tant o més que nosaltres, el seu procés constituent. Espanya necessita, tant o més que nosaltres, la seva república, refundar-se, reinventar-se, i si nosaltres no fem la nostra república, ells mai faran la seva. I si nosaltres no fem el nostre procés constituent, ells no faran mai el seu. Per tant, tots aquells que estimen Espanya, que sàpiguen que el procés per la independència de Catalunya és un acte de fraternitat. És un acte de fraternitat, i que el que és donar l'esquena a Espanya, el que és un acte d'egoisme i de menyspreu cap a Espanya, és no estar amb la independència. Això sí que és un acte de menyspreu, perquè l'Espanya que es veurà perjudicada per la independència és la casta. És el barri de Salamanca. En aquesta Espanya, és clar que li va malament la independència de Catalunya, però a l'Espanya popular, a l'Espanya de les seves classes populars i treballadores, no només li va bé la independència de Catalunya, la necessita, la necessita. Per tant, fem-ho per nosaltres, però quan ho fem per nosaltres, sapiguem que també ho estem fent per ells. És un gran gest de fraternitat. I alguna gent, avui, per la península, ja ho està començant a entendre, perquè també s'estan solidaritzant ells en favor nostre, en fraternitat nostra. Ens ho juguem tots. Si haguéssim parlat fa 15 dies, haguéssim dit que ens jugàvem el progrés social, el progrés polític, el progrés econòmic de Catalunya, el progrés cultural. I encara haguéssim dit una altra cosa. Haguéssim dit que, tot i que per alguns és incomprensible tenir una mirada republicana sobre la vida, tenir una mirada d'esquerra sobre la vida i no estar amb la independència, que aquestes alçades de la pel·lícula ja ens sembla un misteri, quasi més difícil que el misteri de la Santíssima Trinitat, que algú a Catalunya avui sigui d'esquerres, i després de tot el que ha plogut, després del que ha passat amb l'Estatut del Pasqual Maragall, amb tots aquells que veníem del federalisme, no s'aposti per la independència si ets d'esquerres, com es pot ser avui d'esquerres i no ser independentista? Jo crec que, de veritat, és més difícil entendre això que el misteri de la Santíssima Trinitat, però tot i així, com a demòcrates que som, diríem que respectem que hi ha gent que no està per la independència i els convidaríem a anar a votar, i a votar no, i és el que fem. Escolti, si vostè no està per la independència, vingui i voti que no. I miri, fins i tot li diré, si vostè aquest debat el cansa, també és legítim. Fer de Ponç Pilat és trist a la vida, perquè abstenir-se de participar de la vida política del teu país és molt trist, però qui digui que ja està cansat, que això li... ja va, que no es vol posicionar, que ni sí ni no, que és equidistant... Escolti, tot és legítim. Està amb la independència, està en contra, no veure-ho clar. Que sigui legítim no vol dir que sigui comprensible. Però des de fa 10 dies ja no va d'això. Resulta que des de fa 10 dies la cosa ja no va d'independència, si independència no.
Des de fa 10 dies la cosa va de democràcia. Va de drets civils. Va d'estat de dret. Va de llibertats bàsiques. Va de repressors i reprimits. I quan la pel·lícula va de repressors i reprimits, l'equidistància no existeix per definició, perquè el que diu que és equidistant, sabent-ho o no, el que està fent és col·laborar amb aquell que reprimeix, fer-li la vida fàcil al repressor. Per tant, no, senyors, aquells que porteu 10 dies callant davant de la detenció de càrrecs del govern per les seves idees polítiques, aquells que calleu avui, no sou d'esquerres, no ho sou, perquè no es pot ser d'esquerra si no s'és demòcrata, i no es pot ser demòcrata si no es condemna la violació de les llibertats civils més bàsiques. No es pot. No existeix l'equidistància. Davant de la repressió, o estàs amb els reprimits, o si no, voluntària, conscient o inconscientment, estàs amb els repressors. Va així, encara que no els agradi sentir-ho. Atrona el silenci d'alguns. Atrona el silenci d'alguns. Que fa 10 dies que tenen l'oportunitat de dir que és una vergonya el retrocés que està fent aquest país l'any 73, l'any 72, l'any 71, i encara no els hem sentit dir: on sou? Aquests dies, jo parlo molt amb la meva mare, perquè la meva mare va estar fins hasta los tuétanos en la lluita antifranquista. Ella al costat del meu pare. Van ser persones molt implicades políticament. El meu pare va ser un dirigent del PSUC, que era el partit principal de la lluita antifranquista. I parlo molt amb ella perquè té una lucidesa que crec que només podeu tenir els que veu viure tot allò. Una lucidesa que en aquests moments vosaltres teniu més que ningú, perquè em diu amb gran contundència: fill meu, és exactament la mateixa lluita. En aquests moments vosaltres no sou els de la independència, vosaltres sou els continuadors del teu pare i de la seva generació que es van deixar la pell per portar la democràcia a Espanya. Sou els seus continuadors. Sou els salvadors de la democràcia, ferida pel feixisme. Igual que ells van lluitar i s'hi van deixar la pell i van anar a la presó. Igual que ells. Perquè els meus pares, igual que els vostres, ens van ensenyar que hi ha coses per les quals val la vida arriscar-se. I tant que val la vida arriscar-se. Per la llibertat, per la dignitat, val la pena arriscar-se. Val la pena pagar un preu. I si cal el preu de presó, el pagarem. Perquè ells sí que el van pagar, aquest preu de presó. I molt més fort que nosaltres. Molt més fort del que el puguem arribar a pagar nosaltres. No tenim por, perquè si tinguéssim por no estaríem a la seva alçada. I volem estar a la seva alçada. I tant que volem estar a la seva alçada. Perquè se la van jugar, i molt més que nosaltres. Molts de vosaltres us la veu jugar, i molt més que nosaltres. És la mateixa lluita, i davant tenim els mateixos adversaris. Igual de feixistes. I anava a dir igual de burros. Perdó, però he pensat que insultar no. Després us explicaré que lo de burros no és insult, és descripció. Ja us ho explicaré. Són els mateixos. A davant tenim la mateixa cultura política espanyola que ha unit d'una manera indestriable nacionalisme espanyol i autoritarisme. El nacionalisme espanyol sempre ha anat indestriablement unit a l'autoritarisme i a l'ús de la força, i a imposar les seves idees amb la força, amb les armes, incapaços de convèncer de les seves idees amb arguments i amb la raó. No creuen en les seves idees. No se les poden creure perquè només saben imposar-les. Portem 200 anys igual, només saben imposar-les per la via de les armes. El que passa és que ara amb les armes poden fer menys coses de les que podien fer fa unes quantes dècades, i per això estan perdent. I per això estan perdent. Perquè el seu marge per la repressió és lamentable l'any 2017, que hi ha un estat de la Unió Europea s'estiguin reprimint drets civils. Però la nostra petita sort, gran sort, és que el seu marge per la repressió és més petit que el que tenien fa unes dècades. Escolteu, ens diuen, per fer totes aquestes barbaritats, per executar-li 5 milions d'euros als membres de l'anterior govern pel 9N, per dir que el senyor Puigdemont potser sí que haurà d'anar a la presó, tot això és d'avui, eh? Ara us faig allò d'avui, perquè aquí anem cada dia, anem acumulant. Ens diuen que la justificació de tot això és que nosaltres estem cometent una il·legalitat. Aclarim un moment allò de la il·legalitat. A veure si d'una vegada per totes entenen alguna cosa. D'entrada,
el que estem fent no pot ser il·legal perquè el dret a l'autodeterminació, com molt bé explica la llei de referèndum, està per sobre dels ordenaments jurídics de cada estat, està per sobre del dret constitucional de cada estat, el dret a l'autodeterminació, entre altres coses perquè així ho diuen pactes i tractats internacionals que el propi estat espanyol ha subscrit i que reconeix el dret a l'autodeterminació com un principi superior al que puguin determinar les constitucions en un moment determinat. Però a més, ens hauríem de recordar que la Constitució, en nom de la qual ens diuen que el que fem és il·legal, no existeix, perquè se la van carregar un grupo de extremistes radicales. Se cargó unilateralmente la Constitución española. Sí, senyor Rajoy, aquesta frase vostè la diu molt sovint i parla de vostè perquè van ser vostès amb el recurs de l'Estatut que van dinamitar el pacte constitucional l'any 2010 i es van carregar el Tribunal Constitucional, perquè un Tribunal Constitucional només ho pot ser si té legitimitat i la va perdre tota, perquè va incomplir les seves obligacions d'imparcialitat, de neutralitat i d'equidistància. Per tant, a Espanya, des de l'any 2010, no hi ha Tribunal Constitucional perquè se'l van carregar ells. I no hi ha Constitució perquè se la van carregar ells. Per tant, en nom de quina Constitució ens diuen que el que estem fent és il·legal? Si vostès la van volar, vostès la van dinamitar. I portem 7 anys intentant que ho entenguin, perquè la manifestació del 2010... I ja els hi vam dir això, els hi vam dir, escolti, un tribunal constitucional sense legitimitat no pot ser-ho. Ni tribunal ni constitucional. I la legitimitat no te l'autoatribueixes tu pel més que les lleis ho diguin. La legitimitat te la reconeixen aquells a qui afecten les teves decisions. I el poble català li va dir l'any 2010 al Tribunal Constitucional, ja no et reconeixem. Has fet trampa, no has fet d'arbre, t'has posat la samarreta de l'equip contrari i t'has dedicat a perdonar totes les faltes de l'equip contrari. No et reconeixem, però el grau de sordesa, els que esteu al Congrés dels Diputats i al Senat, de la política espanyola, és realment inquietant. Jo, clar, estant al Departament de Salut, tinc una tentació, però no sé si al final m'animaria a fer-ho, que és enviar una brigada d'otorrinos al Congrés, a veure si aconseguim que escoltin alguna cosa. Però l'altre dia quan vaig dir això em van dir otorrinos no fem prou. Dic, bueno, doncs otorrinos i oftalmòlegs també, perquè també estan secs, però em diuen que amb els oftalmòlegs tampoc. Em diuen que a més hauria d'enviar psiquiatres. I dic, deixem-ho, perquè si seguim per aquí acabarem malament. Escolteu, vaig acabant. Us deia, hi ha causes per les quals val la pena lluitar. La causa de la llibertat. Ells no han entès una cosa que el Regne Unit i el Canadà van entendre perfectament. Que davant de conflictes polítics d'aquesta mena, només hi ha 2 vies. La negociació o la repressió. Només hi ha 2 vies. I davant d'aquest dilema, les democràcies, que són autèntiques democràcies, ni se'ls hi va passar pel cap la possibilitat de resoldre un conflicte d'aquesta naturalesa per la via de la repressió, de la policia, de les forces de l'ordre. Avui m'ho he tornat a repassar. El Tractat de la Unió d'Escòcia amb Anglaterra diu que és forever after, és a dir, la indissoluble unitat d'Escòcia con Inglaterra, igual que la Constitució espanyola, igual que la Constitució del Canadà. Cap d'aquestes tractats o constitucions permet fer el referèndum, però les democràcies normals, per això dic les democràcies intel·ligents, han entès que per més que la Constitució o que el Tractat digui que no es pot fer el referèndum, és impossible imposar això per la via de la repressió i per això han negociat i per això han fet un referèndum acordat. I l'única democràcia burra, ara sí que enteneu que ho dic de manera descriptiva, burra de remate, que es creu que ho pot resoldre amb policia és l'espanyola. Però aquest cop s'han equivocat molt. Us deia, hi ha, i acabo, causes per les quals val la pena lluitar, ens ho van ensenyar els nostres pares, causes per les quals val córrer el risc de ser reprimit, ens ho van ensenyar els nostres pares, hi ha causes per les quals hem de lluitar perquè si no, no ens atreviríem a mirar la cara dels nostres fills i de les nostres filles, si avui no estiguéssim on estem, no ens atreviríem a mirar-los la cara tranquil·lament perquè ho fem per ells, i per ells ens els mirem patint dient ai, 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 que si nosaltres patim repressió ells poden ser una mica perjudicats, però és que si no assumíssim aquest risc, llavors segur que no ens atreviríem a mirar-los la cara, perquè és a ells a qui els hi devem, el nou país, i és per ells que correrem tots els riscos que calguin. I volia acabar dient-vos que tingueu clara una cosa. El govern aquests dies està molt ferm, molt segur, molt tranquil, però està molt emocionat.
perquè una de les experiències més boniques que un pot viure a la vida és veure com el poble t'acompanya quan estàs al govern. Mai un govern s'ha vist tan acompanyat per la seva gent, pel seu poble, com el govern de Catalunya en aquests moments per vosaltres. Això fa que el govern mantingui intacta la seva determinació. Ja ho esteu veient, no cedirem, no farem enrere, no tenim por. Estem valents, però el que vull que tingueu més clar és que la nostra valentia, que és importantíssima, que la donem per descomptada, que faltaria més, que és que ja em direu si nosaltres tenim dret a no ser valents. No el tenim. La nostra valentia no és el problema del senyor Rajoy. No és el que li fa por al senyor Rajoy. Perquè la nostra valentia i prou, el senyor Rajoy sabria com resoldre-la. És més, jo crec que la dona per descomptada. La valentia a la qual té pànic el govern espanyol és la vostra. És la valentia dels anònims. És la valentia dels que no surten amb noms i cognoms als diaris. És la valentia dels humils. És la valentia de centenars, de milers de persones organitzades, tossudament alçades, com diu la cançó de Lluís Llach, que saben, aquells senyors del feixisme de Madrid, que és una arma imparable. I per això estan acollonits, i per això envien i més furgonetes, i més piolins, i més guàrdies civils, perquè tenen por d'un poble. Perquè saben que si aquest poble s'organitza, saben que si aquest poble aguanta, saben que si aquest poble resisteix, ells no tenen res a fer, perquè no hi ha repressió possible que aguanti davant d'un poble organitzat i mobilitzat. Per tant, sapigueu, si us plau, la nostra valentia és important. Anem pas a pas aquests dies. Van detenir els companys. Veu omplir aquella cruïlla de Rambla Catalunya amb Gran Via. Gràcies a això, gràcies a això, gràcies a això. Però molt probablement no els hi van decretar una presó preventiva. Ja estem tenint victòries parcials en aquests moments que ens han de fer prendre consciència del poder que teniu vosaltres. Ja esteu aconseguint coses cada dia. Gràcies a això, gràcies a això. El major Trapero està aguantant en aquests moments la pressió de la Fiscalia, del Ministeri de l'Interior. Per tant, sapigueu, la victòria depèn de que les institucions siguin valentes, però la victòria depèn sobretot de que els que sigueu valents sigueu vosaltres. Serà necessari, serà imprescindible aquesta valentia els dies que venen. Aquesta setmana, fins diumenge i a partir del dia 2. Però és aquesta valentia l'arma invencible. I us dic que aquesta arma és invencible perquè ens demostra no només que guanyarem, sinó que ja en aquests moments estem guanyant. Visca la terra! I ara, com us deia, no tenim por! No tenim por! No tenim por! Ni la pluja podrà amb nosaltres.